primeres consideracions que volem fer nosaltres és que ha acabat el judici, que el Ministeri Fiscal s'ha ratificat amb el seu escrit d'al·legacions, el seu escrit que es diria d'acusació en el procediment d'adults i per tant podent haver retirat o modificat l'acusació no s'ha realitzat, s'ha mantingut les penes que es venien demanant, és a dir, un any de llibertat vigilada i una ordre d'allunyament a la prefectura de la Policia Nacional. Nosaltres, evidentment, ens hi hem oposat. S'ha mostrat el vídeo, han vingut diversos agents de la Policia Nacional a declarar. Considerem nosaltres que hi ha hagut diverses contradiccions entre ells, però en tot cas és tasca del jutjat ara mateix revisar-ho tot i prendre la decisió de si absoldre o condemnar en Guillem i a la resta de persones avui jutjades. En tot cas, vagi com vagi, des d'Alerta, com sempre, estarem al costat tant del Guillem com de la seva família, com del grup de suport d'aquest cas com de tots els altres on formem part, perquè evidentment la repressió s'ha de gestionar de manera col·lectiva i evidentment seguirem al seu costat fins al final, arribant fins on sigui necessari. Evidentment avui també hem posat de relleu, just al començar el judici, que hem aportat la documental de fet, conforme s'havia presentat un recurs al Tribunal Constitucional, un recurs d'empara per la inadmissió i la ratificació posterior de l'Audiència Provincial de la querella interposada. Avui el Guillem també ha hagut de relatar exactament com va ser la seva detenció i per tant tots aquells accessos que hi van haver durant el transcurs de la mateixa i per tant, bé, com a mínim esperem que aquesta informació també sigui tinguda en compte a l'hora de jutjar en Guillem i a les seves suposades accions aquell dia. Creieu que la Fiscalia ha presentat prou prova de càrrega perquè hi hagi una sentència condemnatòria? No, de fet la Fiscalia creiem que ha confiat potser excessivament amb els policies nacionals a l'hora de la seva declaració i les declaracions dels policies nacionals hi ha gent que, bé, hi ha alguns que han declarat molt en la mateixa línia i hi ha alguns que han declarat coses absolutament dispars, per tant no, creiem que la Fiscalia no s'ha esforçat gaire tampoc. Una altra cosa pels altres, nois, qui demana la Fiscalia? Perquè només teníem el... Demana també un any de llibertat vigilada, però no demana l'ordre d'allunyament. I per què amb ell sí? Això jo a l'acabar el judici també li he preguntat, però no m'ha contestat. Per tant, això se li ha de preguntar al fiscal. La lectura que en fem nosaltres, en tot cas, és de càstig, no? La seva detenció va ser la més viral i, per tant, a efectes de donar un tret diferencial amb els altres menors, entenem que és més un càstig tant per la viralitat del vídeo com per el fet d'haver interposat una querella, però és la lectura que en fem nosaltres. Evidentment, això se li ha de preguntar al Ministeri Fiscal.